Bona tarda, bon dia, segons sigui el cas. Aquí estem a FuturesCat, a punt de començar la sessió, ja només queden 5 segons i, com sempre, ja hem analitzat el mercat, el pre-market, i estem a l'NQ. En micros de NQ tenim les nostres zones marcades, com podeu veure les pròximes són aquesta d'aquí i aquesta. Ja sabeu, si heu vist alguna miqueta dels meus vídeos, el que m'agrada fer més, que és scalping, però sobre línies de tendència dinàmiques, que serien aquesta i aquesta. Ara mateix estem al lloc de no, que no serà on som. El que sí que farem és, com sempre, marquem l'inici de sessió i posarem l'únic indicador que fem servir, que és VWAP diari. Uepa, tot. Vale. Això és les 12 i posarem el que he dit abans, VWAP a diari, que ens dona on està el volum i on estan els compradors i venedors. Pues res, en tercer dia en la fase 2, avui sí que no he operat, està aquí tot a zero. Ja tenim un balanç positiu de 1.282, que ho hem fet en 2 dies, i veurem si podem incrementar. L'ideal és que el màxim loss limit arribi a 0 i a partir d'aquí ja no puja més. Per tant, tot el que tenim de marge ens ho emportem per nosaltres. Veurem. Com sabeu, aquí tinc també a l'altra pantalla tinc TradingView, que és com potser una miqueta més actualitzat perquè pago subscripció de tenir el preu, com se'n diu ara? Ara m'he quedat encallat. El preu temps real, perdoneu. Tot i que top step es pot dir que ens ho donen bé. Vale, estan pujant. Han superat aquí VWAP. Aquí estem amb un gràfic d'1 minut. Aquí de 5 minuts, que és on realment ens agrada operar. I ara veurem. Entren en una zona de resistència en el pre-market que actua com a resistència, que és aquesta d'aquí. Veiem que és això d'aquí. Aquí tindríem aquesta zona, per tant, l'interessant seria sobrepassar-la, tornar cap a baix, fer que sigui suport, per després pujar cap amunt i anar a buscar aquesta zona d'aquí. Si passem ganxo, aquí entraríem per intentar buscar això d'aquí. És el que intentaríem fer, Anem a veure si es pot. De moment hi ha força. I anirem veient. Ho deixo aquí preparat. Aquí podríem buscar tornar cap enrere, sí, molt ràpid, però quan hi ha força cap amunt no vull anticipar un trencament de tendència. L'altre possible trade seria esperar a que tornin a VWAP, toquin a VWAP per tirar cap amunt. I aquí podríem intentar buscar aquesta entrada. De moment són els 5 primers minuts. Els 5 primers minuts és recomanable no operar perquè es pot veure fàcilment un fals trencament que pugen, fan veure que pugen amb molta força i de cop et ve la baixada. No? Us asseguro que per la meva pròpia experiència doncs ha passat. Llavors, anem a veure.
A veure cap on ens depara aquest tema, la sessió d'avui. En gràfic ampliat, que és d'una hora, veiem la vela d'una hora, que ha començat just aquí. No té ni metge per baix, per tant hi ha fortalesa cap amunt. Veurem com acaba. Queda rei menys. Ai, perdoneu, aquí estic amb... Ara, ja deia jo, que ho veia raro. Ara sí, estem en 5 minuts. Comença la segona vela de 5 minuts. Aquesta és important. I perdoneu perquè estàvem en gràfic de 15 minuts. Bueno, no passa res. Veieu aquí que ara aquí s'estan parant. Sembla que estan buscant cap a baixar. I aquí ho tenim. Anem a veure què fan. No han pogut aquesta zona, de moment. O sigui, és important veure això també i veure això. En premarket, què podem veure? Doncs en premarket estan pujant. Per què? Perquè VWAP està pujant. La sessió va acabar aquí i estem aquí dalt, per tant estem pujant. Què buscaríem? Bueno, això és màxim, mínim. Estem en rang. Mentre no superin això, estem en aquest rang d'aquí. Hauríem de veure o un nou màxim creixent o un nou mínim creixent per després fer un màxim menor i un altre mini decreixent. A veure com actua això. De moment ja estem veient que hi ha alguna de fortalesa que volen intentar pujar, però aquí, que no ens enganyin, tenim fortalesa a la baixa a curt, no? I ho veieu. I què ha actuat? Doncs això d'aquí ha actuat com una zona interessant de resistència. Sí? Estem analitzant el price action, bàsicament, que estan fent en el mateix moment, que és el que a mi m'agrada més operar, però amb les zones ja analitzades. També poden venir aquí, han vingut a buscar això d'aquí, vale? Aquí hi ha un màxim, i han arribat justament aquí, és una bona línia per agafar força i impulsar-se i superar això. Estem veient que aquestes dues veles ara sí estan entrant, però important que superin aquesta. I al moment no la superen, aquesta és envolvent. Per què? Perquè no han superat això, i si no superen aquesta, potser sí que podríem anar amb 2 contractes a la baixa per veure què fan. Bueno, interessant. De moment bé, però no poden. Per tant, jo de moment apostaria que poden continuar baixant. Anar a buscar VWAP, pot ser. Perdoneu el meu vídeo, que s'encalla bastant, està posat amb el mòbil, no tinc webcam en aquest ordinador, però l'important és que es vegi fluïdesa en el gràfic, no la meva cara. De fet, la meva cara, si poguessin, la trauria. Bueno, estem pujant, ara sí que han superat, ara sí, això m'ha agradat. M'agrada que vulguin pujar aquí, i el que jo ara buscaria és un màxim que van fer ahir en la sessió d'ahir, abans de baixar, que vagin cap aquí, toquin això, baixin, això ho facin servir com a suport, abans era resistència, i d'aquí pujar amb força per anar a buscar la nostra zona més important, que és la línia de tendència dinàmica. Sí? Anem a veure ja què fan.
Vela d'una hora és bastant potent, es veu forta. Per què? Perquè és més grossa que les anteriors i s'està menjant tota la metxa, per tant, tot el rato està empujada. No està creant una metxa bastant important, el cos és molt fort, és gros. Queden 20 minuts per tancar aquesta vela. Avui no hem mirat si hi havia alguna important de reports i no esperem res important. Res important. Per tant, no ens pot moure. Demà sí. Demà tenim retail sales i Jeremy Powell, que ha de parlar. I aquí sí que mourà el mercat i és millor no operar de moment. Bueno, veiem que de moment estan fent el que tenim previst. No cal que arribin, o sigui, per fer aquest trade no cal que arribin aquí, però vull que facin intentona, arribin aquí i aquí hem de veure ja què faran per si anem a l'alça. Sí? És el que provarem de fer. Depèn de com també aquí podríem, si arriben aquí, podríem buscar un rapidet cap a baix. No? Repeteixo, estem buscant que testeixin això ara i si arriben a aquesta zona d'aquí entrarem amb 2. Vale? Entrem. Hem entrat i la resistència la posaríem... el nostre cel·lular el posaríem aquí. Hem entrat perquè ja han fet el testeig i han vingut a agafar això d'aquí. Han vingut a agafar d'aquest màxim a fer-lo com a suport. I això m'agrada. És una bona entrada, en teoria. Veurem si ens funciona. Però com a màxim, el suport ens hauria d'arribar fins aquí. Veurem. De moment anem tranquils. Anem amb 2 contractes. I el target seria, per mi, seria ideal un target d'aquí dalt. Però abans de que arribin aquí dalt no crec que ho facin sense un retrocés ràpid. Per tant, potser podríem tancar un primer aquí. No sé, aquí quan serien 200... Podríem intentar parar. Anem ràpids, ok. Ja tenim 130. Estan pujant bé. Heu vist com ha funcionat aquest testeig cap aquí? Ha sigut ràpid, amb vela d'1 minut. Estan agafant, estem amb 100. Veurem. Aquí poden agafar una miqueta més per continuar pujant. Però aquí seria una zona bastant important per tancar. I si la superen, posarem el stop loss aquí. Bueno, de moment ha sortit bastant bé el trade. Per tant, no volem perdre. Anem a assegurar... Allà. Podem fer una pèrdua de 100. També si tornen a fer una baixada i agafen més força aquí, podríem incorporar més contracte si veiem que actuen bé. Això ja està actuant com a resistència, si us hi fixeu. Això ja ho podem treure. Continuem. Segueixen pujant. Estem aguantant el trade. Últimament no som tan agressius en minuts de trade. Per tant, estem a la fase 2. Hem de ser més conservadors, hem d'anar millor, més segurs. La fase 1 sí que intentem que sigui molt ràpida, perquè al final a la fase 1 estàs perdent el temps, només és aprovar, és una prova, és com un examen ràpid per tenir justament la compta express, que és el que teníem ara mateix, no?
està actuant com a resistència, ja es nota, perquè aquesta zona ha creat això. Però està bé, al final. Bàsicament perquè m'ha entrat a la primera. I l'ideal era tocar i entrar en aquesta segona que ve cap aquí. I ho veurem. El nostre trade inicial és aquest. Per tant, l'estem aguantant i ara veurem aquí què fan. Si tornen a passar per aquí, veurem. Portem, vale? Esperaria. M'ha agradat aquest toque que han fet aquí i torna a pujar, o sigui, està actuant de nou amb suport. Vull veure ja què passa. Allà amb la segona vela, vale? I aquí torno a entrar. Li donaré una miqueta més de marge. Vale, ara sí que m'agrada. Ha tornat a entrar aquí. Això està, ara sí que acaba de confirmar que això és suport. I ja com que anem més forts, intentarem entrar això, no perdre. Ho deixem a even, aquí no perdem res. Hem fet el que ens agradava, tocar aquí. Anem amb 4 ara, hem fet una recompra amb un segon toque aquí. O sigui, hi han actuat, no? O sigui, a mi m'ha donat la sensació, doncs, acaben de confirmar que això ha passat de resistència a suport. Ja estem buscant, ja estem amb 200 positius, però perquè anem amb 4 contractes, anem una miqueta més agressius. Ara aquí el que vull veure és que superin aquesta zona d'aquí. Haurien de superar aquesta zona d'aquí. I veure si podem traspassar això i això que actuï com a suport. L'altre punt de suport seria aquest. Seria perfecte. Estem mirant amb lupa, estem fent... Aviam. Si no poden passar aquest... No m'agradarà tant. Ja està costant passar això. Aquest seria el nostre trade, que arribéssim per aquí. Però ara ja estem buscant que facin així i així, i això ho facin com a suport. Tenim 300 i pico. Ja estan superant això, molt important, per tant. Pot ser perfectament que d'aquí toquin i vagin cap aquí. Assegurarem el tier. Assegurem. Perquè ha fet resistència, la primera resistència. Ja tenim $330, segurament. He volgut assegurar, és el primer trade, i ara veurem si poden fer això. Tocar aquí i anar-se'n cap aquí. I el pròxim trade seria aquest, veure que passin això, i això ho facin com a suport. O sigui, fins aquí, aquesta línia és una resistència. Perquè ho han intentat aquí, han intentat aquí, i ara estan intentant passar i encara no poden. No? Això és resistència. Ara el que buscarem és que passin, toquin, confirmin que això passa a ser suport. I aquí estaria la nostra entrada, la segona entrada, per anar a buscar això d'aquí. Estic content perquè al final hem fet un sol trade, 320 i pico, amb quanta estona? 4 minuts.
Bueno, com podeu veure, està actuant com hem dit, no? O sigui, una resistència, què pot passar aquí? Pues que se'n vagi aquí. I fins i tot podria passar, el que podria passar aquí és que aquesta resistència, que de moment és bona, o sigui, sembla ser que volen pujar, perquè estan creant mínims creixents, és a dir, màxims creixents, màxim, màxim i màxim, mínim, mínim i mínim, no? Per tant, estem clarament amb una tendència per pujar. Ara podria passar que anessin a buscar això d'aquí, que actués com a suport, fessin així, i trenquessin. Després això actua com a resistència i ens aneu a buscar aquí, També pot haver-hi aquesta opció. Els nostres punts d'entrada serien, inicialment, perquè estan en forts de pujada, seria passar aquí, confirmem el suport i entrem per anar a buscar això. El nostre target és aquest. O que se'n vagin, confirmin aquest suport ara, el tal, trenquin i el confirmin amb resistència. La nostra entrada estaria aquí, per anar a buscar aquest target. Sí? De moment s'està donant el primer. I ara direu, hòstia, i per què no has aguantat? Bueno, perquè no teníem cap trade guanyador encara fins ara, avui, i volia assegurar els 300, que en qüestió de 5 minuts estaven fent 300. Ara ja serien, no sé quants serien, 600 potser. Pot ser. Al final l'objectiu serà passar fer 5 dies amb la fase 2. Has de fer 5 dies, o sigui, almenys fins dijous, que sigui tot això seguit. 5 dies, no cal que siguin seguits, però sí que vull fer 5 dies. I superar ja i que se m'obri l'opció de que jo puc treure el 50% i ingressar-lo. No? O sigui, al final estem treballant per cobrar. Vale, ara està actuant, com podeu veure, a la d'un minut, la resistència aquesta està actuant ara una mica com a suport, perquè l'han traspassat, però encara no actua com a tal. És una línia, no és una zona. Per què és una línia? Perquè és un màxim de la sessió anterior. I ara sí, està actuant com a suport. Veieu? Ha traspassat i s'està quedant aquí. Han vingut a buscar això d'aquí. Han vingut a buscar aquesta zona d'aquí, l'han vingut a buscar ara. Sí? Veiem com actua aquesta zona d'aquí. És interessant aquesta zona d'aquí. Estem pujant. Estem pujant. Està actuant com a suport. Està actuant com a suport, però amb una... L'ideal és veure una de 5 minuts que tanqui per sobre. Sí? Si encara estem amb la... Em queda un minut perquè aquesta vela s'acabi. Aquesta vela hauria de tancar per sobre. I a un minut, ara veiem que aquest minut, veieu? Aquest minut d'aquí, amb gràfic d'un minut, encara no tenim cap vela que estigui tancada a sobre. És a dir, l'important és que aquesta vela d'aquí, la que s'està formant ara, la metxa no arribi aquí. O sigui, la metxa està aquí, no? Doncs aquesta metxa no arribi aquí. I això vol dir que estem forts per sobre, que ja és suport això. Almenys en gràfic d'un minut. Perquè encara no han tancat ni una vela per sobre. Ara sembla que sí. Sembla que sí. Tancarà la vela de 5 minuts per sobre. Aquesta és la intenció que està veient aquí. Aquesta zona d'aquí, si volem anar molt ràpids, és una bona entrada. Vale, perfecte. La d'un minut ha tancat per sobre. I ara ja està començant la de segon.
La de 5 minuts està començant, no? Per tant, ara veurem aquí, i aquí sí que, mira, farem una entrada aquí, només amb un contracte, i un altre farem aquí, si puc. Encara no he posat stop, El meu stop, evidentment, seria aquí. Però ara sí que vull buscar la fortalesa d'anar aquí. Ai, aquí, és que no m'acostumo. Vale. Però no ho vull perdre. Aquí estaria bé. Aquí tornem a entrar. Perquè estan forts. I si aquesta de la d'un minut tanca per aquí, estan molt forts. Cada vegada que vagin aquí a tocar i estiguin per sobre, recompraré. Perquè em dóna la sensació que volen anar a buscar això aquí dalt. Si toquen a l'stop loss, doncs mala sort, al final és el trade. Però veieu, sembla que marxen. No, aquesta baixada així no m'ha agradat gens. Però aquesta zona d'aquí m'agrada molt per recomprar. No, no m'agrada. Estan perdent molt fàcil aquesta zona. Uf. Està entrant... No, em tancaran... Pot ser que em tanquin. No, aquí no li donaré perquè em tancaran. Bueno, hem perdut aquest trade. Per tant, està actuant en una bona resistència, això. I ens ha tocat just el trade, o sigui, el podríem haver fet una miqueta més avall. I ara a partir d'aquí pot pujar, evidentment. Però bueno, veurem si l'stop loss fa la seva funció. Hem fet 2 trades, un guanyador i un perdedor. Aquest primer a l'inici ja estàvem guanyant, però crec que teníem marge per intentar arribar fins aquí. Veurem allà amb què fan. Si tornen a superar hi haurà bona fortuna. Ara està actuant com a resistència. Anirem a provar ràpid. Allà. Amb 5 no cal amb 5, però farem un ràpid amb 4. Buscaríem això d'aquí, perquè sembla que estan canviant de tendència. Vale? Dóna la sensació que estan canviant de tendència. Això ha actuat com a resistència. Això podria ser per aquí. I podrien arribar a anar a buscar VWAP. Vale? Ara hem de veure
perquè quan entren els shorts són molt més agressius que les pujades, baixen molt més ràpid. Vaig en 8. Perquè està actuant això com una resistència i tenim aquesta dona de doble resistència i m'agradaria veure que tiressin cap avall amb força i anar a buscar VWAP o aquesta. Una altra. I ara aquí sí que tancarem ràpid perquè anem forts. Ho veieu? 200, 300. De tibar ràpid cap avall. Perquè anem forts, anem amb 12. Estem fent scalping encara fort, agressiu. Perquè hi ha molta resistència aquí. I s'ha de ser ràpid, s'està movent molt. Per tant, està dient, aquí hi ha volum interessant, aquí la gent està comprant o venent. Vale. Vull veure que això tira cap avall. Tira cap avall. Tot i que no poden, vale, va. El tinc aquí per veure si el puc baixar ràpid si se'n van cap aquí. Ara sí que estem amb scalping agressiu. I veurem, ara sí, 300. És que vull veure la vela d'aquesta grossa. La vull veure. No sé. Perquè està costant molt baixar. Tanco. Per què he tancat? Perquè estava patint, perquè anàvem molt forts, amb 12, i no acabaven de tirar cap avall. I estava observant contínuament el gràfic d'un minut. O sigui, aquí volia guanyar molt diner molt ràpid. Però he vist que aquí estan aguantant bé. Vale. Bé. Aviam si superen això i continuem en el trade inicial, que era això. I fer així. Veurem. Vamos a ver qué hacen. Vale. Ho veieu? O sigui, he vist que aquí estaven fent massa mareig i no. O sigui, he estat massa... He entrat molt agressiu per intentar agafar-lo ràpid. Però a la que he vist aquesta, però després d'aquí, que ha baixat però ha tornat a pujar, m'ha donat molta sensació de incertesa, no? I ara estan actuant aquí com a resistències, volen passar això, però actua una bona resistència. D'on ve aquesta resistència? Doncs el que us deia, d'aquest Velaco d'aquí. Si ho voleu veure, doncs ve d'aquí. De les 9 de la nit d'ahir, que van tocar aquí i se'n van anar cap avall i va acabar aquí. Per tant, aquesta zona d'aquí és bastant important. Veurem com acaben. Això és d'una hora. Podríem posar una zona d'aquí aquí. La podríem posar així, no? Per què? Perquè està actuant molt fort aquesta zona. I aquesta se l'han patejat, per tant, aquesta ja la trec. Perquè no em diu res. Perquè, per exemple,
El pre-market sí que ha funcionat, que han fet un testeig aquí, força interessant, no? En el pre-market han tocat aquí, han tornat a tocar i s'han anat, però no han fet gaires toques en realitat. I quan han obert se l'han passat molt ràpid. O sigui, han passat per alt, pugen, toquen i se'n van. Però no hi ha hagut tanta incertesa com estan havent aquí, que aquí sí que ha tocat força. Per tant, deixarem aquest punt com a més potent i l'altre ja no m'interessa. Per mi el que tenim a la baixa ara és VWAP, no aquesta zona d'aquí. Si més no, podríem posar pues, aquesta zona pues, aquí molt... molt petita, no? Podríem posar això aquí i aquí, ja està. I fer aquesta zona com de zona tranquil·la que poden actuar i aquí han fet això, no? Ja està. Podem deixar així, com a advertència. Però estan creant un gap. A mi el que em diu aquí és que realment volen pujar i sobrepassar aquesta zona. Perquè tenim una zona de... han creat un gap. Veieu això? D'aquí. Per mi això és un gap. Un petit gap. Amb forma per pujar cap amunt. Amb força. Un gap de suport. Si això és suport, no? Volen intentar tocar baix, no poden, per tant aquí hi ha força i pugem. Com ara estan fent. I això m'està agradant. Per què? El nostre trade, com hem dit a l'inici de tot, des de fa una estona, el més interessant és aquest d'aquí. Que ens passin això, creïn un nou màxim creixent, tornin a tocar aquí i se'n vagin aquí. No? Això seria l'ideal. O fins i tot ara poden fer així, toquen aquí i no vamos per arriba. Punt d'entrada aquí o aquí. Si podríem fer un primer punt d'entrada aquí, si passen això, que no ho acaben de passar. Veieu? Això d'aquí no ho passen encara. No poden passar aquest màxim. No poden. De moment. I cap vela de 5 minuts s'ha tancat per sobre d'aquesta zona d'aquí, sobretot de la resistència aquesta, inicial. Tant encara és una bona zona de resistència aquesta. Hem de veure què fan. Per tant, si passen, això és una entrada i target aquest o aquest d'aquí. Però això els hi està costant molt. Un toc aquí, un altre toc aquí, un altre toc aquí, un altre toc aquí. Per tant, si aquest cop no poden i fan així i toquen això i se'n van, ojo. Aquí hi ha molta resistència. Pot haver-hi un canvi.
Això m'agrada. Provarem. Però també, com ahir pot passar, que pugin i es quedin aquí, en aquest rang. O sigui, que ara mateix estiguin quedant-se aquí, en aquesta zona d'aquí. I vagin fent zin, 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 zin. Ai, que me'n vaig i torno a entrar. Ai, que me'n vaig i torno a entrar. I què fan? Simplement estan en rang. Veus? Aquí donava la sensació, aquí tenim aquesta vela amb cos molt petit i metge llarga, aquí també, per tant sembla que vulguin anar cap avall. Però al final sembla que baixin i bé, torno a pujar. No sé si s'entén. Ho podem deixar aquí perquè és el que estan fent, Per tant, un cop estan aquí, amb un rang, el que hem de veure és que trenquin el rang, se'n vagin, toquin i se'n vagin. No? O trenquin el rang, el toquin, no el tornin a entrar i se'n vagin. Això és el que hem de veure. Per exemple, ara. Què van a fer ara? Què faran ara? Ara sí. Però això és un fals. Pot ser fals encara. Però és interessant. Això ja m'agrada més. Això ens agrada més. Això ens agrada més. Això ens agrada més. Vale, això m'agrada més. Estic mirant TradingView per veure si veig que el preu es mou més ràpid o no, però no. Però m'agrada. Bueno, ara hem de veure això, justament. Veiem si podem trencar, fem un testeig i no tornem a entrar al rang, aquest d'aquí que ens ha obert. No tornem a entrar aquí i tirem cap amunt. Per què? Perquè a mi, com us he dit a l'inici, el que a mi m'agrada més operar és quan estem en les línies de tendència aquestes. Aquestes línies de tendència dinàmiques, aquí ens està actuant com una resistència, veieu? Resistència, resistència, resistència. Però és que prèviament aquesta zona de resistència havia passat. Doncs aquí la passen i això és suport. Però la trenquen. Veieu aquí que ha trencat? I després què passa? Tirem més enrere, molt més enrere, i aquí sí. Això ens era com una resistència. Resistència, i aquí la trenquen. Pam! Bueno, i on més? Suport, resistència, resistència, trenquen. Suport, suport, trenquen fàcil. Després és resistència, suport, la trenquen. Per tant, aquesta línia serà complicada. Uep. Heu vist com no podem anar? Heu vist el que ha passat aquí? Ho heu vist perquè necessitem les confirmacions? Per què necessitem aquestes confirmacions?
I és que ni a la baixa, de moment. Encara em ranco una altra vegada. Semblava que aquí se n'anaven, ens anàvem i digo, quan entràvem en fum, digo, hòstia, pugem, va, entrem en contractes. I tornen a trencar. Aquesta vela d'aquí, aquesta, aquesta de 5 minuts que ens han deixat aquí, és molt maca, perquè mostra un tope, cos molt petit, que és on s'han quedat, i dona que ens anem cap avall. Això és el que t'ensenya aquí ara mateix. Però tornem a estar en rang. El rang quin és? Doncs el rang és aquest. Aquest i aquest. Això és el rang. Que estem. Això és falses ruptures. Esto és una falsa ruptura. Però aquesta vela, aquesta d'aquí, m'agrada. Perquè diu que aquí hi ha una resistència. Entrarem a la baixa? Encara no. Necessitem que facin així, toquin, resistència, i ara sí cap a la baixa. Em sap greu, quan portem de moment? Portem en total 46 minuts de vídeo. Veieu que estem entrant en una resistència, en una zona de rang que no vull operar. No la vull operar perquè la segona vegada que hem entrat molt agressius i hem perdut. I al final he tancat 300 més per recuperar ràpid, però no vull entrar això. Ara m'agrada més. Aquestes dues línies, això m'està agradant, el que estic veient aquí. Però encara no ha tancat, per tant encara li queden molts minuts per tancar aquesta vela. Aquesta vela pot passar això. O sigui, aquesta vela pot acabar així. Així es pot acabar la vela. I vinc. Aquí sí. Ara sí que ha entrat por. Això és algun tuit. Ja us ho dic. Aquí ha passat alguna cosa, un tram o alguna cosa, i no podem entrar aquí. Perquè mireu, entreu amb les ganes. Però ara aquí ha entrat diners perquè això és una notícia. Literalment. És una notícia i veurem què diuen. Se'n van. Però no vull. Aquí hi ha molta volatilitat. Hi ha volatilitat ara mateix aquí. Vale, se'n van. Sí, pot ser. Que se'n vagin, però els deixem. No és el nostre trade. Perquè estan operant notícia. No sé què ha passat, però segur que surt una notícia. Bueno, mira, China's Customs Administration holds meeting on trade companies in... Xina ja ha fet un comunicat. Ara veurem. Podem provar amb això? Sí, però amb la volatilitat que hi ha ens poden menjar. Ja tornen a dir alguna del tema de tarifes, que és... Bueno, podem veure aquí, aviam si ens diuen alguna cosa. Què ha sortit? Xines, mira, tenim aquesta. El expects tariff to remain the disclosure. És el que està sortint. Això ho tenim. És el que ha passat. Això és el que està movent això. Ens anem a VWAP, mare meva, estem trencant, ara sí que hi ha pressió i veurem què fem. Esperem aquí VWAP, però potser és el nostre moment d'entrar. Si haguéssim mantingut aquell trade, però bueno. I estem al mateix.
Ho veieu, eh? Imagineu que haguéssim entrat aquí, aquella vela que us he dit que m'agradava a la baixa, i haguéssim enganxat això. Interessant, no? Ara vull veure si aquí fan un retest en VWAP, que amb la volatilitat que hi ha no sé pas què passarà. Si no, doncs mira, entrem a FOMO. Entrem a FOMO. Acabem d'entrar en FOMO. Ho veieu? Ara és una manera tonta de perdre 100 euros, o bueno, si continua, doncs mira, guanyarem per sort amb 100 euros més, 100 dòlars més. Amb la volatilitat ara, l'ideal seria aquí, i aquí sí, agafar-lo, el trade. Ho veieu? La volatilitat. Ho veieu? Ho veieu? Mira, veiem. Estem aquí. VWAP. VWAP. Ara anem més forts perquè ha tocat VWAP i vull que tirin cap avall. I aquest el trencarem. Però VWAP veurem què fem. Anem amb 5, anem molt agressius una altra vegada, podem perdre la compta ara, per dir-ho d'una forma. Això és entrar en FOMO, però serà ràpida la sortida. Això és l'exemple de com no podem entrar en FOMO d'aquesta manera. Perquè la volatilitat fa això. Estem amb 3 negatius, 400, $500, $600, que malament, no? És el que ens passa per entrar en FOMO. Aquí sí que podem entrar. I ara vull veure, si puc rebaixar això que tenim. No vull perdre aquesta compta, tot i que la puc perdre perfectament ara mateix. Anem amb 10 contractes, baixarem. Això és scalping. I quin seria el target? Aquest d'aquí. Tindria més que suficient. De fet, podria ser això d'aquí. Ara es passarà a veure un altre toque a VWAP, veiem si el perd en VWAP del tot. Vull veure si trenquen VWAP, no. No trenquen VWAP, veiem si poden, i baixen cap avall de veritat, vale, bé. 150, vull que el trenquin, VWAP. No poden amb VWAP. Hauríem de veure, va, veiem si baixen més. És molt agressiu el que han fet, és molt de tontos, també, en realitat. Però és una altra manera d'operar, al final. Vale? Veiem si podem... VWAP, no poden amb VWAP, el que farem per assegurar el tir ja està, és igual. 170, i bueno, què hem fet? Volem estar tranquils al final, no? Hem recuperat la pèrdua que teníem, i és possible que aquí haguéssim fet molts diners ara mateix, però us acabo d'ensenyar la forma de que podem entrar en FOMO de la manera que he entrat, d'entrar a la baixa sense analitzar res, estan baixant, doncs entro, no? I diem, vale,
hi ha VWAP, doncs faran el traspàs de VWAP. I ens ha arribat fins aquí. Hem anat pujant l'estop. L'estop no l'hauríem d'anar tocant per perdre més diners. Si mous l'estop, això m'està agradant, per exemple. Per què? Perquè han tocat aquí, a VWAP. I ara me la jugo amb 306, ara sí, perquè té ganes de baixar. Jo crec que volen baixar. I aquest seria un trade bastant interessant de fer, i si perdo 36 m'és igual. Ja tenim 486, ara hi ha volatilitat, per tant, bueno, potser perdré 36, mira, li donarem una miqueta més en marge al VWAP, 43, perquè ara VWAP està actuant com a resistència. Però el del FOMO és el que us deia, no? Hòstia, ha baixat, què fem? Doncs anem a la baixa, anem a la baixa. Amb molta volatilitat, anem a guanyar diners ràpid. Entrem, comencem a comprar, ens està anant malament, just quan comprem pugen cap amunt, ei, tranquils, analitzem, veiem, vale, perquè estan, bueno, tenim VWAP aquí, pot ser que tornin a traspassar-lo, no? Vale, doncs traspassen, no? L'han superat, doncs vinga. I anem recomprant, i he anat recomprant, hi ha hagut un moment que estàvem a menys 600. Se'ns en podien anar a la compte, en directe, en un moment. I hem anat recomprant per pujar, que el nostre target era aquest, el nostre break-even, i ara quin era? Doncs l'hem pujat fins al VWAP. Quan han fet el testeig han tornat al VWAP, han fet resistència, mira, veieu, això. Ara us estic explicant que han perdut VWAP, VWAP ara és resistència total, la fortalesa de VWAP ja us ho he dit abans, no cal perdre, per tant, estem en un contracte. Mira, veurem què fem. És igual perdre o guanyar 13 o 45, ja estem en 486. Bueno, doncs vale. Mira, 500. Ja tenim 500 en qüestió de quan? Una hora de vídeo, una hora de sessió. Pues nada. M'agrada molt ara que tenim el que us he dit, diverses zones marcades, no? Heu vist aquesta també, al final ha actuat com a tal, i ho hem anat analitzant a la price action. I ara jo crec que sí que poden anar a buscar això. I això ha sigut una notícia. És el que té, una notícia. Aquí, aquest vídeo, mira, m'ha agradat perquè us he ensenyat a operar analitzant el price action, com hem anat analitzant i ens ha sortit bé els 3 primers trades, i després operar amb FOMO. Amb FOMO entrant en molts contractes de cop, pum, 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 que ens ha sortit bé al final, perquè ens ha sortit bé, però la realitat és aquesta. Ara veureu el FOMO. El FOMO ha sigut això. Mireu això. No mireu aquí. Sí, aquí no mireu. Mireu aquí. Això és. Operem bé, pujant, i venem aquí. Comprem aquí, que és suport, i venem aquí, que és resistència. I hem tret només 4, hem fet d'aquí, anem cap aquí, toquem aquí, comprem. Tornem a pujar, però no pot, hi ha fortalesa perquè no estan marcant mínims. Tornem aquí i comprem, perquè això és un suport. I busquem la sortida aquí. Perfecte. No? Això és una bona entrada, una bona sortida. Podríem ser més agressius? Evidentment. Llavors, què fem? Diem, ostres, no, anem a comprar a la baixa, que tornaran a pujar, perquè abans aquí no teníem aquesta zona d'aquí, només teníem la línia. Vale, i què hem fet aquí? Doncs hem comprat per aquí, hem tornat a comprar per aquí, 2, i al final què hem fet? Hem venut. On hem venut? Hem comprat aquí, no? Comprem aquí. Comprem aquí. I venem aquí. Sí? Però no la teníem clara, per tant hem venut
amb stop loss, suposo. No me'n recordo ja. Llavors hem dit, vale, això no poden, comprem a la baixa. Hem comprat a la baixa. 4. Tornem a comprar a la baixa, són molt més agressius. 4 més. Tornem a comprar a la baixa, 4 més. Aquí anem amb 12. Ojo, 12, perquè ens agradava el que vèiem. Però després, en aquesta vela d'aquí, ja anàvem molt agressius i hem dit, saps què? Millor ho parem. I tanquem. I hem tancat. Vale. I el FOMO. Això és FOMO. Això és FOMO. Què vol dir FOMO? Que no podem operar amb FOMO. Per què? Què hem fet? Hem vist això d'aquí. Hem vist això d'aquí. Això d'aquí. Que és una sola vela de 5 minuts. Hem dit que era una notícia, perquè només això pot ser una notícia. I us he dit, va, anem a entrar en FOMO. I què hem fet? Pues, el que hem fet és això. Comprem. Comprem aquí. Seria aquí, Punt. Pugen de cop quan nosaltres comprem. Què fem? Amb la pujada aquesta comprem, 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 comprem. Veiem que continuen pujant i arriben a la resistència aquesta i es paren aquí. Què hem fet? Comprar, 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 comprar i comprar. Fins a 10 contractes, no? Hem tingut la sort que hem volgut anar a trencar viu de nou a la baixa i hem pogut vendre aquí, en el primer punt que hem comprat. Podríem haver venut aquí i guanyar molts més calés, sí, però és igual. Hi ha hagut un moment que estàvem aquí i estàvem a menys. Estàvem a menys 600, senyors. Hem pogut vendre a més 100. Ja està, és igual. I una altra que hem fet ara és, bueno, continuem baixant, doncs comprem només un, hem estudiat, hem vist que estaven a VWAP, no? Hem vist que estaven aquí a VWAP, ara ja podem treure això. Hem vist que estàvem a VWAP i que podíem continuar baixant. Hem dit, vale, ara és un bon moment per tancar, per provar amb un sol contracte, veiem si continua aquesta volatilitat i continua realment la pressió a la baixa. Ha continuat la pressió a baixa? No. Què està fent VWAP? Pues actuar com un molt bon suport. Molt bon suport. I això què està dient aquí? VWAP. VWAP està dient que estem en control dels bulls. Estem en control dels bulls. Aquí solamente mandan los bulls hoy. I això és una notícia. Per tant, què hauríem de fer avui, si volguéssim continuar? Doncs esperar un bon moment per comprar, no per anar a short. Perquè tenim més opcions de guanyar amb la tendència principal on estan, que no pas a la baixa. Us tanco perquè portem una hora i 5 minuts. Espero que us hagi agradat. En aquest cop heu vist un vídeo, veureu un vídeo que hem entrat en FOMO i ens ha sortit bé per sort, l'hem salvat, el FOMO. Però entrar un moment en FOMO vol dir perdre la compte. Al final estem amb qüestió de trades de 2 minuts, és a dir, scalping, més 500. Bueno, però està bé. Això és el que hem fet avui. Això és el que hem fet avui. Per tant, bueno, hi hem anat tant en shorts com en longs. A l'alça com a la baixa. Sí? Per tant, està bé. I ahir va ser més... Per què? Ahir vam operar tranquil·lament. Avui, en canvi, no. Avui, en canvi, aquí hi ha hagut un moment de volatilitat important i FOMO. I aquí també operem tranquil·lament.
Ho veieu per la línia, no? Doncs bueno, però estem positius, que és el que compta. Vinga, demà possiblement un nou vídeo. Ara intentaré jo operar tranquil·lament, si puc. I recordeu que a X vaig pensar en la meva evolució també i, i és possible que ja ensenyi com ha acabat el dia si és que continuo fent alguna cosa més. Ciao, gràcies.